Oficina militaria, exercitus et frumenta. En tota campanya existeix una arma definitiva que atua sobre l'aliment i que la seva escassetat doblega els enemics. Amb aquestes paraules, l'historiador del segle IV de Gessi ens presenta la importància d'un adequat proveïment de les tropes com a condició indispensable per a dur a terme una bona campanya militar. La dieta del soldat romà variava segons el lloc en el qual es trobava, ja que un subministrament regular d'aliments sempre anava acompanyat de l'aprovisionament in situ. Encara que el transport del blat es feia normalment amb bèsties de càrrega, en carros tirats per bous o allons de mules, alguns autors ens parlen de l'ús de vaixells. A més, existien destacaments militars originalment anomenats frumentari, que tenien la missió de recol·lectar aquest cereal pels camps i pobles. Fins i tot a vegades feien ús de la cavalleria romana, com bé es descriu Juli Cèsar en una de les seves obres. Una gran força de cavalleria en la qual podia proveir de blat l'exèrcit. Una bona solució quan l'exèrcit estava assentat durant molt de temps era cultivar blat dins dels propis murs dels campaments fortificats. Un altre assumpte a tindre molt present quan l'exèrcit es movia per territoris cultivats era l'estació de l'any, ja que si coincidia amb la collita el proveïment estaria assegurat. Això ho llegim en la Guerra Civil de Juli Cèsar. Ja començaven a madurar els blats i la mateixa esperança que ja pront tindrien abundància els ajudava a suportar l'escassetat. En les campanyes militars, el millor període de l'any per a combatre era primavera-estiu, coincidint amb la collita. Per això a l'hivern les tropes quedaven aquarterades en campaments, Castra i Berna. Era tan important el manteniment de l'exèrcit que Cèsar, lluitant contra els sueus, va decidir no seguir avant per l'escassetat de blat per a les tropes. Veiem ara com es duia a terme la distribució del blat. El subministrament de menjar era responsabilitat del prefecte del campament, praefectus castrorum, i hi havia oficials d'intendència que controlaven tot el relatiu a la distribució del gra. Les racions eren entregades pel menso frumenti, i descomptar una quantitat fixa de la paga dels soldats per a sufragar la seva alimentació. L'Orreanus disposava l'emmagatzematge de cereals en graners anomenats hòrrea, que es feien normalment per parelles i es construïen sobre pilars perquè estigueren aïllats del sol. Per evitar la pressió que exercia l'acumulació de gra en el seu interior, es col·locaven contraforts de suport. El gra es conservava en sacs o contenidors. Es prenia la precaució d'obrir uns orificis en la part alta de les parets per assegurar una mica de ventilació. Quan estaven en marxa els soldats, portaven a la seva esquena, penjat d'una furca, tot l'equip necessari, sarquina, que incloïa els útils de primers auxilis, eines de construcció i tot el precís per a la seva alimentació. Una olla, ultarius, un sac de cuir, l'oculus, per aportar racions de blat normalment per a 3 dies o qualsevol altre aliment que pogueren aconseguir, un bol, patera, una paella, un encenedor, una cullera de fusta, un plat, un got, bosses de xarxa, una cantimplora, etc. Veiem quins serien els aliments que cuinaria un soldat romà en el seu contubernium o grup de 8 soldats. Com ja hem vist, l'aliment més important eren els cereals, frumenta, principalment el blat, però també l'espelta, el sègol, la civada i l'ordi, que s'emprava com a castig per mal comportament o quan hi havia escassetat, igual que l'ús d'arrels com l'alcarabia. Els cereals representaven del 60-75% de la ració diària, és a dir, 850 grams de blat, per amb una aportació nutricional escassa de calci i proteïnes. Aquestes podien consumir en forma de farinetes,
puls si es coïen sols, o pulmentum si anaven acompanyats de llegums, que es cuinaven en una olla especial anomenada pultarius, com bé es pot llegir en la tauleta 592 de vin d'Holanda. Amb els cereals també feien farina per elaborar galetes i pa, com el panis militaris castrensis, pa integral amb molta fibra, i el panis militaris mundus, un pa més blanc que, a les ser de major qualitat, el consumien els oficials. També en els cereals s'elaborava la quervícia, cervesa. Els soldats extraien la farina gràcies a uns molins de mà que eren carregats per les mules de cada contubernium, encara que a vegades les mules eren els propis legionaris. Recordem la frase, les mules de Marius. Per a completar la seva dieta i estar sans, consumien l'aridum, carn i cansalada de porc salat, uns 160 grams al dia, i en algunes ocasions carn fresca procedent de la caça o de sacrificis i fins i tot peix fresc o salat, si estaven en una fortificació assentats. Càsseus, formatge. Vegetals i llegums, principalment llentilles i faves. Aquetum, viagre, una mica menys de quart litre per dia. Amb el vinagre i àuia elaboraven una beguda anomenada posca. Oleum, oli d'oliva. Aqua, mínim 2 litres, en funció de l'estació de l'any. Vinum, un quart de litre al dia. I sal, de 10 a 15 grams diaris, que tenia un paper molt important en la dieta del soldat romà, no sols com a condiment, sinó també com a sistema de conservació, però més important encara, com a remei contra la deshidratació que podia ocasionar les llargues marxes sota temperatures elevades i carregats amb la furca. Al seu torn, la sal era molt útil per a curar qualsevol tipus d'infecció ocular, bucal o intestinal. Com hem vist, la deessa Ceres i el déu Mart caminaven molt units perquè les campanyes militars en el món romà tingueren l'èxit esperat.